I el govern confirma que abans del mes de maig s'adjudicaran les noves concessions de les línies de transport interurbà per carretera de Mallorca. El procés de licitació del TIP estava suspès pel Tribunal Central de Recursos Administratius per la impugnació de tres empreses que n'havien quedat excloses. El tribunal diu que aquestes empreses, Aumasa Globalia i Moventis, han de tornar a ser admeses i que pot continuar el procés. Així doncs, es preveu que en un mes, abans d'acabar aquesta legislatura, se'n facin efectives les noves adjudicacions. L'adjudicació de les concessions serà una realitat abans d'acabar aquesta legislatura. I avui mateix hi ha mesa de contractació ja convocada i, per tant, estem ja ara fent les darreres passes. Preveiem que en poc més d'un mes aquesta adjudicació ja estigui feta. I avui el govern i l'Ajuntament de Palma han signat el conveni per fer possible la integració tarifària entre el transport interurbà del TIP i els busos de l'MT de Palma. A la pràctica, això permetrà fer transbordaments gratuïts dins Palma sempre que es facin en el manco 60 minuts. Des de fa uns mesos ja s'aplicava la integració tarifària entre el metro i l'MT. Es posaran noves màquines en tots els autobusos per mirar d'acceptar aquestes dues targetes. La integració tarifària ha costat 6 milions d'euros. Es farà efectiva enguany. Una persona amb la targeta de TIP podrà partir amb una línia d'MT i agafar després el tren fins a la Pobla. En aquest cas, el viatge de l'MT no li suposarà cap cost perquè el transbordament és gratuït, però en pagarà quan s'hi partís de plaça Espanya Intermodal fins a la Pobla. Al revés, una persona de la Pobla que arribi a la Intermodal podrà transbordar a la línia 7 de l'MT i li passarà exactament igual.